Va, com es fa un examen? Es té un formulari com els reptes que estem fent del Harry Potter, que ha fet l'Isabel, o els reptes que he fet jo de matemàtiques. Anem aquí al formulari de Google, que això ja em sembla que ho coneixeu. Aquí s'ha de posar la configuració que és un test d'avaluació, per tant, ho convertim com un test avaluatiu. Aquí hi ha coses importants a dir. Publicar la nota just quan s'acabi, que és el que faig jo normalment. Indicar l'usuari que ha respost pot veure les preguntes fallades, les respostes correctes, els valors dels punts. Dic, no, no vull veure les fallades, per exemple. Sí, sí, les vull veure perquè m'interessa. Llavors, això ho deso. I en aquest cas ara s'ha convertit, encara que no ho hagueu vist, s'ha convertit en un examen. Aquí tenim la puntuació. Anem a fer un examen. Examen de mates. I la primera pregunta és una pregunta de quan fa 2 més... Fem matemàtica. 2 més 2. I aquí hi ha una pregunta de selecció. És a dir, aquí fico les respostes. 3, 4, 5... Perdó, m'he saltat una. I 6. I 7. Aquí dic el solucionari. Li dic quan puntuo, aquesta valdrà 3 punts i la resposta correcta és un 4. A més, li puc posar que afegeixi un comentari. El comentari en el cas que fallin. Recordeu que 2 més 2 sempre fan 4. Per exemple, un 2 palets més un 2 palets fan un total de 1, 2, 3, 4 palets. I aquest seria el que els diria en el cas que fallin. Heu vist també, perdoneu aquí abans, que heu vist que podíeu ficar-hi un vídeo o un link d'una explicació si encara la teniu en un altre lloc. Volguéssim fer una altra pregunta, bueno, aquí faig fet, faig una altra pregunta, afegeix una altra pregunta, i aquesta pregunta és, creus que el vídeo... Creus que el vídeo és bo? Aquí podríeu confer, per exemple, una caselles de selecció. Caselles de selecció vol dir que sí, no, no ho sé, m'ha agradat, però l'he trobat pobret. Aquí no hi ha respostes correctes, però si volguéssim fer-les correctes, podríem marcar-ne dues. És el que ens permet aquesta diferència de selecció que hem fet ara. Aquí també aquesta pregunta val 4 punts, suposem pel cas. Fet, final, total de l'examen és un total de 7 punts d'aquest examen. Aquí la configuració també és molt important, i amb això acabo, és que només podem respondre una vegada, és a dir, que l'usuari no pot anar responent moltes vegades. Les respostes s'envien un cop s'ha enviat, amb uns gràfics resums o sense gràfics resums i, finalment, també és important, a l'hora de presentar, mostra la barra de progrés, ordena les preguntes de manera aleatòria i, al final, en el test d'avaluació, ja és el que hem vist abans, que podem tornar a, sobretot, a bloquejar la màquina. És a dir, només pots contestar, no pots visitar altres pàgines web. Si tenen un altre dispositiu, evidentment sí, però no amb aquest. Finalment, deses i el pots enviar. Com el pots enviar? A través d'un link o a través d'un correu. Jo normalment ho faig a través del link i després escriu un correu més ben fet.